A Catalunya, des de principis d'any i fins al mes d'octubre, s'havia comptabilitzat la mort de 7 dones víctimes de la violència domèstica. Aquest any, el Dia Mundial per a l'Eliminació de la Violència de Gènere coincideix amb la nova mesura que implantarà l'any que ve el govern espanyol en forma de braçalet amb alarma. Aquest dispositiu permetrà avisar la policia que el presumpte maltractador està incomplint una ordre d'allunyament i és a prop d'una víctima potencial. D'altra banda, des del Consell General del Poder Judicial s'ha defensat la necessitat d'especialització dels jutges que tractin casos de violència de gènere. Pel que fa als jutjats de violència masclistes, les sentències condemnatòries són superiors en 20 punts a les que resolen els jutjats ordinaris. Pel gener de 2009 està previst que entrin en funcionament els jutjats de guàrdia de violència domèstica, després de 3 anys de l'aplicació de la llei contra la violència de gènere i a més denúncies i més condemnats. Així, al llarg d'aquest 2008, s'han presentat més de 79.000 denúncies a tot l'Estat per maltractaments, tot i que continuen existint casos en què les dones no denuncien. Es calcula que hi ha 1.800.000 dones que pateixen algun tipus de maltractament. Gairebé la meitat d'aquestes són immigrants.